L'empresa Gabinet Tècnic de Treball Social continuarà gestionant la residència municipal de Cullera. Tot apunta que amb la presentació este dissabte de l'expedient de contractació quedarà formalitzada l'adjudicació. El malestar dels treballadors amb esta empresa s'ha fet patent en multitud d'ocasions pels impagaments de la mateixa. De fet, en l'actualitat l'empresa deu 4 mesos en sous als seus treballadors. La portaveu del Grup Popular, Maria Àngels Arlandis, ha reconegut este matí en el ple municipal que l'Ajuntament deu 3 mesos a l'empresa Gabinet Tècnic de Treball Social, que gestiona la residència, però que els comptes de l'empresa no són tema per a tractar en el ple municipal. No crec que este sigui el lloc adequat per jo ventilar els assumptes privats de l'empresa i els acords que té l'Ajuntament respecte a moments puntuals que hagin pogut tindre problemes. Sí, anem, a veure, jo tinc que informar si de si aquesta empresa té un embargo, si deu... Però a mi sí, perquè a mi sí, perquè a lo millor a l'empresa no l'he pagat directament, ha pagat a altres llocs, i el que ha fet també ha sigut endossar les factures. Això són procediments en què també es paga. No és el que diu l'empresa, eh? Ah, no és el que diu l'empresa. Bueno, però ara està contestant-li la consellera. Vale, si vostè no se'l vol creure, se'l creu. Ni tres ni quatre. Vaig a dir-li que portem 3 mesos ara, que tots els mesos li impagueu una. Portem uns mesos de retras. De tota manera, no és una barbaritat. És una barbaritat el que diu vostè. Perquè nosaltres, tots els mesos, ells porten les factures i li s'adona un procediment perquè ells disposen de diners. En quant al tema de què és el que l'empresa paga als treballadors, això és contra d'ella.